netejant. Després diguis que no faig bé. Ens acabem de llevar, hem netejat tot el llit, ja anem a esmorzar i després vindrà la multa al check-out, que té pinta careta. El titire. Tot i així, ara tenim bones expectatives per anar a esmorzar, que jo amb un cafè amb llet i un croissant de xocolata... Un cafè. Però explica per què tenim bones expectatives per l'esmorzar. Perquè no sabem si és bufet o no és bufet. Però perquè l'esmorzar entra amb l'hostal. És gratis. És que no és gratis, no has pagat! Explicar una merda. Gratis no és. No, s'ha d'explicar una merda. Influencer, seguidors, m'heu entès. Influencers. Som solistes. Estem aquí esmorzant. Tothom diu que és un mierdón, però jo penso que no. És bastant mierdón, mira. És literalment això per integrar el pa que ja no queda. Això que ningú s'agafa. 2 cereals, cafès, iogurt i jamón i ja està. Jo li dono un 4,7. Però un 4,7 respecte a què? Respecte a un bufet d'excel·lent. Oh, clar. Pues ja està. I ara estem esperant a que es faci el pa. Vale, tenim un problema i és que estem fent el check-out al Youth Hostel i són quasi les 10 i 20, vale? I el check-out és de 8 a 10, vale? Però Arnau Quintana ha trobat la solució i és... Que el check-out és fins a les 11. El check-out és fins a les 11, xavales. Per tant, estem dins de temps. Tot bé, no ens cobraran en extra. Com ho has fet per canviar-ho? L'altre. Perquè acabar 15 euros. Estan contents els xavales perquè creuen que no ens han cobrat, però aquí ha gat amagat. Sí. I aquí hi ha una multa que no l'estem veient venir. Sí, o sigui, estàvem esperant allà el check-out, com heu vist al clip anterior, i hi havia... 60 euros només. Hi havia, o sigui, a nosaltres ens van dir heu de pagar, fer una paga i senyal de 60 euros i llavors, quan vingueu, heu de pagar com 200 pavos, entre tot. Vale, total, que ahir vam venir i ens van dir... o sigui, ens van donar les targetes sense pagar, no sé què. Bueno, demà ja fem el check-out. Clar, i ens van dir, demà feu el check-out. I nosaltres vam entendre que pagaríem en el check-out. I total, per això el clip anterior. Total, que hi havia una pava allà dins i li han dit, perdó, no sé què, per fer el check-out. I ens diu, deixeu les targetes aquí i ja podeu marxar. I nosaltres, una polla. I doncs hem deixat les targetes i hem pirat. I el Pifa diu que hi ha gat amagat, en plan... La vida no és tan fàcil. No. Però no es pot fotre multa, ens ho ha dit ella. Ja, però... Si tu et van dir que havies de pagar... Ja, però si no... Et havia pensat que havies pagat tot. Doncs mira, s'ho ha pensat, ja està. Gratis. No, gratis no. De moment no hem pagat. Si m'ho descompto de la targeta ja us ho faré saber. Exacte, per Instagrams. Instagrams. Pifes. Patxos. Dones. I el Per meu... cert, no, Instagram del Sol, de l'Ivan i del Patxo, allà a la... Per dalt del Quintana, també. Són dos minions... Top 3 pelees de l'anime, tu. S'estaven insultant. Oh, Dios. La carretera. ¿Sois de España? Sí. ¿De dónde? Barcelona, sí. Barcelona me gusta. Es bonita. Sí, claro. ¿Has estado? Sí, claro, muchas veces. Bien. Conozco bien. Bueno, sabes muy bien español. Gracias. ¿Has estudiado o es de ir a España? Desde hace 3 años. Hostia, no solo. Pues muy bien. Gracias. Que diu que en Suiza no peleamos. A Suïssa no... En Suiza no. No se pelea. No hay peleas. Sí, yo lo digo. En teoria, hòstia, no me l'esperava així, tu. M'esperava que fos una estàtua. Sí, d'aquestes que... Sí. Pues mira, hem arribat al lleó, tu. És mola, Sí, no me l'esperava així, tu. Mira. L'altre tonto. Dios, està guapo, Estem contra sol i no... Contra llum. Que maco, Però pues jo no m'esperava així, m'ha agradat. Com aquelles estàtues que hi ha allà... Els... Monterrey. Això, ja m'hem entès. Ho ha tret de la boca. Saps el que t'ha tret de la boca?
trobat el famós pont de fusta. De moment pinta guapo, eh? Molt guapo, és bon. Comprovem, és segur. El que fiquin això perquè faci holes i per sortir millor les fotos i tot. No, creus que és una conspiració del govern per fer que vinguin més visitants? Ho incrementamos la pandèmia. Estem aquí visitant els carrers de... No, explica què vols explicar. Jo estic aquí passejant pels carrers de Lucerna, molt maco, per fer gana o per dir no. Allà algú. Aquí hi ha censura, Aquí no s'explica tot. Disco pizza. Suicidal when you say it's over. Damn, all these beautiful girls, they only wanna do you dirt. They'll have you suicidal, suicidal when they say it's over. La capilla. Viva Cristo Rey. És la moreneta. Rosa d'abril, morena de la serra de Montserrat. Hem entrat a una botiga de xocolata suís que fa molt bona olor, ja veuràs, oloreu. Oloreu. I res, hem entrat perquè ens donin... Preguntem a veure si cola bé. Ens deixin tastar gratis. Can we try it? Enjoy our fried chocolate durant 30 minuts tasting. A 11 xilinis als 100 grams. Pues s'ha de reservar, Book now. Pues res, Pues fa pinta que miau, pues miau. Què val cada un? Oloreu i marxeu. Chocolate shop, coming soon. Until then, visitors in the Swiss Museum of Transport. Locura perquè anava a parlar sobre això. Sí. Sí. Anava a dir que a Miau intentar que ens donin xocolata gratis en aquesta botiga, hem buscat el xat i ens ha dit que al Museu de Transports al final fan un tas de xocolata així. I ens hem trobat, el suís que he gravat abans de pillar el bus, ens ha dit que podem anar a visitar aquí el museu. I el ChatGPT també ens ho ha dit abans. Exacte. I a part ens entra amb el Swiss Travel Pass. Exacte. I com que ens entra amb el Swiss Travel Pass, ens ho ha dit un xaval i ens ha dit el ChatGPT i volem provar la xocolata gratis. És que l'hem de provar perquè amb quesitos i... Ja que no provem la raclet, almenys provem xocolata. Exacte. Però a veure si en classe 2 no ens donen xocolata. Per classe 1. Que anem a buscar el bus per anar al museu. Lo que passa en Zúrich se queda. Vinga, canvi. I corto. No, corto no. Encara no. Ah, doncs canvi. Què no està permès? Samarretes sense mànigues o amb lemes provocadors. Roba esportiva, com dessuadores, motxilles o texans trencats. Ja ho he dit. Sandàlies... Context. Camiseta esportiva, ni sudadera. Hem parat una parada abans del museu per anar a entrar al casino de Lucerna. Què passa? Que anem amb unes pintes de vagabundo que flipes. Jo ja he dit que no ens deixarien entrar. Sí. Jo els he dit que no ens deixarien entrar Jo també ho creia que no. i no ens deixaran entrar, però bueno. Que ens facin fora la força. Ens anem a pagar el viatge. Home. Soy joven y guapo. Cabronazo, tío. Sí, tío. Bueno, anem? Anem, perros! Com es diu? Prejudicis. Sí, bro. Ella que ens ha deixat aquí un Ferrari. El puto calvo aquest li dono una propina i soluciona la vida al seu normal. Anem al bus, no? Sí. Hem entrat al casino
Hi havia... Sí. Indiscriminats. Ens hem sentit indiscriminats. No corris, Patxo, no corris. Falta. Patxo, no corris. Ens hem sentit indiscriminats i menys mal que hi havia una altra porta i hem sortit per l'altra. I res, i ara anem al museu. Estava claríssim, si és que... Mira quines pintes que portem, tio. Si semblem... Homeless. Sí, una mica. Jo crec que si arribem a pujar les escales i ja decidits... Estava la tia a punt de trucar a seguretat, eh? Sí. Sí. Estava al botó de pànic. Sí. Anem al museu dels transports. A veure si podem entrar. Com es nota aquests família de mecànics. Fifa, crec que ets del que tinc més plan. En tot el viatge. No! Està perfecte. Els ferros. Però primer, F espectacular. Al museu, amb el Travel Pass, ens entra el 50%. Sí, per tant no el farem, però hem entrat una botiga aquí al costat i crec que hi ha una pava que ens deixa tastar. Però no sé si ens deixarà. Aquí estem. Bueno, doncs al final sí que hem pogut tastar una mica de xocolata tots i res, amb tota la cara ens hem pirat després. Però bueno. Doncs estàvem aquí a l'estació de Lucerna i veiem que estan regalant fantes. Ens trobem unes parades on regalen fantes de taronja gratis. I no només eren un lloc, sinó que hi havia quatre localitzacions diferents on anaven regalant fantes. Espera, perquè hi ha més aquí. A mi se m'han acabat. I falta dos al Patxo. I mentre esperàvem el tren que va cap a Zúrich, mentre esperàvem el tren que va cap a Zúrich, hem començat a fer voltes per les estacions i hem anat passant pels diferents llocs i doncs tenim Fanta per a morir. Això és la xaneta, eh? Ho ensenyo ja o no? No, espera. Que encara queda. Vale, se'ns ha caigut tot. No s'ha obert càmeres, no? Si no tenim de sobre. La taula, la piràmide, tio. Ja sé venir, no t'has fet-la bé. Hòstia, el terra està ple. Arnau, s'han de tocar, saps? Mira. Eixampla la base, com esquerra. Però jo sé que encara queda. Sí. I podem regalar una, si vol. Està mirant. Sorry. Ja tinc. Pues això són les mantes que hem aconseguit gratis entre Potser ens hem 5 tios. estalviat 37. 5,5 litros. 37 falta 5,5 litres. Una garrafa. Una garrafa. Anem agafant ja. Sí. I bueno, fins aquí la història. Estem sortint ja per les terres de Zúrich. Hòsties! No sentirà res. Sí que s'escoltarà. Sí, acabem d'aterrar i fot un vent d'aterrar. Acabem d'aterrar. Acabem d'arribar. Que guapos tots amb la flequilla. Vale, Tintín. Sí. I això, bueno, anem cap al pis. De moment, temps de merda A ciutat de merda i bastant i lleig. habitants de merda. Bueno, habitants no ho sabem. I bona siesta. Bueno, primeres Tenc la impressions càmera. dolentes, eh? Bueno, família, estem una mica preocupats, tenim por. Bàsicament, hem arribat a Zúrich, com heu vist, i bueno, hem anat cap a l'Airbnb. Tot anava correcte fins que hem vist l'edifici, ja per començar a fer una mica de por per fora. Vine aquí, Patxo. Sí, mostres aquí, va. Sí. Vale.
A veure com us ho expliquem això. Els vostres pares es separen. No! No! Que és una cosa sèria, ho hem d'explicar tots junts. Que no s'ho prengui. Fill, Doncs bé, ja els papes separadament. Bueno, hem hagut d'abandonar el viatge. Estem embarassats, solistes. Loners. Això. Loners. Alumnes, solistes, companys, Soladors. us hem de... Estem desolats. Bueno, tenim un comunicat important. No sabem si d'aquest viatge sortirà a la llum. No. Si esteu veient això, vol dir que sí que ha anat bé i que ha sortit a la llum. Almenys Pinta pitjor que la redacció del Charlie Hebdo fa 12 o 13 anys. hem arribat... A veure, una mica de sensibilitat, sisplau, clar. Hem arribat a Zurich, com heu vist. Hem arribat a l'Airbnb. El barri una mica apartat als afores de Zurich, una mica... Però bueno, ja sabem com són els barris apartats. Però bueno, com a la resta de... Vols dir immigració. Jo això no ho he dit. No, això no ho entenc. En aquest barri hem parlat amb 5 o 6 persones, tots espanyols, canxitos. Tu veus el fiques aquesta pregunta. Que tu parles i t'escolta el mateix. Vale. Hem arribat, bueno, tenia... O sigui, l'edifici és rarillo, però bueno, no passa res. Les instruccions molt modernes. Sí, o sigui, instruccions modernes, molta instrucció. O sigui, amb el mòbil he hagut d'accedir a un lloc que havia ficat com 3 coses, o sigui, i després podia obrir la porta principal, vale, fins aquí bé. Després quan hem entrat, bueno, rarillo, l'edifici, antic, feia llullo. Després hi havia típic caixeta amb candau on fiquen les claus tots els Airbnbs, que vull dir que n'hi ha molts. Però ho hem obert i no hi havia clau. Què passa? Que ja... S'ha de dir que la contrasenya era 0000. Sí, també sí. I ja estava ficada. Què passa? Que llavors el correu d'instruccions deia si no trobes la clau truca aquest número, que no ho podíem trucar perquè no tenim datos. I l'he intentat agregar però no tenia WhatsApp el tio. I en tot això hem vist un cartell en una porta que posava que hi havien hagut estafes de pisos en espanyol, un DNI d'un tio espanyol i hem dit, ui, Sí, a veure si ens han pres aquí el pèl. I llavors, en tot això, ha arribat un pau, que es veu que és veí d'aquí, o sigui que viu a l'edifici. I el tio Bastant simpàtic. sí, era bastant majo, així parlava, ha dit que havia viscut a Mallorca, no? 10 anys a Mallorca. 10 anys a Mallorca i bueno, ens ha ajudat a contactar amb el que porta les claus. Com molt Les rato. claus! Després de 10 minuts a 15, pues, hem pogut contactar amb el tio i ens ha dit, vale, en 7 minuts vinc. Es diu Marcos, el de les claus. Les claus! En 7 minuts ha arribat el Marcos i ens ha donat les claus i tot bé. Les claus! Però bueno, ara estem a l'habitació Per dir-ho d'alguna manera. No es pot dir ni pis, vale? i tenim por, la veritat. Què passa? Sí. Què passa? Va per plantes. Exacte. Llavors, la primera planta hi ha les habitacions 1, 2... No. 5, 6, 7, 8. Exacte. Vale, hi ha aquestes 4 habitacions. Llavors, la nostra és l'única que està una mica separada, però les altres 3 estan com dins d'una porta enllà, que és com un pis en la qual es troba el lavabo, que n'hi ha, una dutxa, que no ens dutxarem, i la cuina, que tampoc cuinarem. I això, i que tenim por, que no volem dormir aquí. Llavors tenim la porta, Sí, que es veu. Bueno, literalment, sí. Exacte. el pany. Això és la nostra mesura de seguretat més efectiva, perquè només hi ha un pany per als dos costats de la porta i l'hem tret de fora i l'hem ficat a dins perquè no ens pugui obrir la porta. I ja et dic que a la nit fotem una cadira aquí al davant i la taula i aquí. Tenim 36 fantes a la nevera comunitària de la planta. A més, està plovent, saps? Com que és pel·li de pel·lícula, de terror. Sabem què fer. Si fa crec el parquet aquest destrossat. Sí. Mira, la porta d'entrada i la nostra habitació és això. Room tour! Pimba! Let's go! I Us ensenyo el... Com podem veure, només hi ha un pany pels dos costats, vale? Llavors tu fiques el pany aquí i va igualment, vale? va, anem. Llavors aquí és la nostra és la 5, vale? 6, 7 i 8 estan aquí dins. Entra ja, tio, que tinc por. Llavors obrim. I això, zona comunitària, aquí hi ha les altres habitacions. O sigui, això són les altres habitacions, les 6, 7, 8... Llavors, aquí hi ha la dutxa, que jo no em penso dutxar. Mira, el terra moll. M'he cagat, no. I després aquí hi ha el lavabo. Sembla de la mili. Aquí mínim. Amb coses blaves pel voltant.
I és que mireu el temps. És que mireu, està plovent a sobre. Que flipes. Vull dir, pel·li de por. Anem a veure la cuina, que és cuina delicatessen. Vale. Aquí en cuina dels millors xefs del món. Vale, Aquí s'ha curtit literalment en O sigui, encara no. Aquí tenim la cuina, que ja dic jo que no penso en cuinar res, perquè és que mira això. Mira les forquilles, bé, en fi. Aquí L'ordinador... tenim, per si et ve de gust, escriure el Quijote. I finalment, bueno, la nevera, que també és una d'esto, amb Les nostres fantes. Hi ha un carregament de formatge suís per parar un tren. Sí, que això ja no és nostre, això deu ser d'algun altre. Però bueno, les nostres fantes estan aquí. I la vitro, Que bueno. que Ben neta. ben neta. Sobretot netejar-la amb vitroclen, que no fa malbé la vitro. I ja està. Ja us explicarem, a veure si sobrevivim la nit. Exacte. Desitgeu-nos sort. Sisplau. Això és una representació del que passarà avui a la nit. Crec que no s'ha vist, però el Patxo li ha fet una catxetada al Pifa i ara s'hi torna. I no el fiques tu, per què? El Pifa s'hi ha de tornar. I perquè heu de fer el meu llit. ¿Por qué los hombres viven menos? Estem aquí tots cagats. A lo millor avui és el nostre últim dia. A la vida, eh? A la vida. No a Suïssa, a la vida. I bueno, el senyor Arnau Quintana, doncs sembla que ell és igual. Estem tranquils. work. You see me heavy work. Xiuleu-lo. Hijo de... Quintana quejica, Mira, mira, mira. Calla. Que sigui l'últim cop un doble. Pica'l. Pica'l. L'altre dia no em pareix a mi. Va, res, em tapes. Buah, espectacular. Anava. Sí. And this is Zurich. Vale, tornem a estar al pis i, bueno, com a mesura de seguretat perquè no ens robin les coses, Gravarem tot el que passi. hem fet això. Que això pesa. Tachan el pany, senyors i senyors. Ens hem endut el pany. Ho tens aquí. No es veu gaire. Ara no dic res. Collons. Per què no? Ara, el pany... És que no veig un nau. 2 I 3. i 3 al pany. Nuestra linda morada. Let's fucking go.
passed along the way. Well, I got down on my knees and I pretend to pray. You know the preacher like the cold. He knows I'm gonna stay.